En aquest exemple, demanen plantejar un sistema d'equacions a partir d'un enunciat. En primer lloc, han de llegir l'enunciat totes les vegades que facin falta fins que estiguen segurs que l'hem entès. L'enunciat diu: un comerciant ven formatges de tres tipus: curats, semicurats i tendres. El preu del curat és 8 euros al quilo, el semicurat 12 euros al quilo i el tendre 10 euros al quilo. S'han venut un total de 10 quilos de formatge i s'han ingressat un total de 94 euros. A més, se sap que els quilos de formatge curats venuts és igual a m vegades els semicurats, essent m un paràmetre. L'apartat A demana plantejar un sistema d'equacions per saber els quilos venuts de cada tipus de formatge. La segona cosa que han de fer és identificar les incògnites que demana l'enunciat. En aquest cas, són els quilos venuts de cada tipus de formatge. Direm que it són els quilos venuts de formatge curat, i quilos venuts de semicurat, i z quilos venuts de formatge tendre. La tercera passa consisteix en tornar a llegir l'enunciat frase per frase i veurem si podem traduir-ho amb una equació. Veiem que aquí ens diu que han venut un total de 10 quilos de formatge. Per tant, si sumem els quilos de cada tipus, això ha de ser igual a 10. Ja tenim una equació que és el total de quilos. La segona equació serà el total que s'ha ingressat, que són 94 euros. Haurem ingressat, doncs, 8 euros al quilo per X més 12 euros quilo per Y més 10 euros al quilo per Z, i això serà el total d'ingressos, 94. I ara ens falta una darrera equació que la obtindrem d'aquesta condició d'aquí, que ens diu que els quilos de formatge curats, és a dir, la X, és igual a M per els quilos de semicurat, la I. I ho traduïm tal qual, paraula per paraula. És a dir, la X és igual a M vegades la I. Per poder fer la resolució i discussió del sistema, ens interessa tenir totes les incògnites un membre, per tant passarem el MI al membre de l'esquerra. A més, per treballar en números una mica més petits, fixeu-vos que és la segona equació, la podem simplificar tota entre dos, d'acord? I ens quedarà, amb això, el següent sistema d'equacions. L'apartat B demana discutir aquest sistema d'equacions. Han de dir per quin valors del paràmetre M el sistema és compatible, és a dir, té solució. Per això, escrivim la matriu del sistema i la matriu ampliada, i recordem que la condició perquè un sistema sigui compatible és el teorema de Rocher, és que el rang de la matriu sigui igual al rang de la matriu ampliada. Veiem que el problema redueix a estudiar rangs de les matrius en funció del paràmetre. Bé, el que hem de fer primer de tot és calcular el determinant de la matriu M. Si aplicant la regla de Sarrus, i vos ho deixo que ho comproveu, aquest determinant val M menys 1. Ara igualam a 0 el determinant i veiem que la condició és que el paràmetre M sigui igual a 1. Aleshores, si el paràmetre és diferent de 1, sabem que hem trobat un menor 3x3, que és tota la matriu M, diferent de 0, i per tant el rang de la matriu és 3. Però com que la matriu ampliada és una matriu 3x4, el rang com a màxim pot ser 3, i ja veiem que ho és, per tant serà igual en el rang de la matriu ampliada, i en aquest cas el sistema és compatible. De fet, és un sistema compatible determinat, té solució única. Ara l'únic que falta és veure què passa quan M és igual a 1, és a dir, és el cas particular. Podria ser que fos compatible indeterminat o que fos incompatible. Anem a analitzar el cas quan M és 1. La matriu d'ampliada del sistema ens queda d'aquesta forma. Sabem que en aquest cas el rang de la matriu no pot ser 3, però com que trobem un determinant 2x2 diferent de 0, que és aquest d'aquí, que val 5, això ens assegura que el rang de la matriu és igual a 2. A més, si calculam el determinant format per les tres darreres columnes, aquest d'aquí en verd, aquest determinant, podeu comprovar, és diferent de 0. De fet, val 47 menys 50, és a dir, val menys 3.
Per tant, com que hem de trobar un determinant 3x3 de la matriu ampliada diferent de 0, el rang de la matriu ampliada és 3, i com que els dos rangs són diferents, pel teorema de Rocher, quan m és igual a 1, el sistema és incompatible. Ara ja estem en condicions de contestar la pregunta B. Quan m sigui diferent de 1, el sistema és compatible. Anem a acabar aquest exemple. Ara l'apartat C demana resoldre el sistema quan m és 2. Hem vist que el sistema té solució sempre que m sigui diferent de 1. Per tant, a m igual 2, el sistema serà compatible. El podran resoldre. Aquí podem utilitzar diferents tècniques. Podríem utilitzar, per exemple, la regla de Cramer o fer Gauss. Amb aquest exemple en concret, utilitzarem el mètode de Gauss. Aquí tenim el sistema d'equacions que volem resoldre, el passam en forma matricial i ara farem transformacions per aconseguir que sigui escalonat. La primera fila la deixem igual, la segona serà, la canviem per la segona menys 4 vegades la primera i la tercera fila serà la tercera menys la primera. D'aquesta manera serem capaços de posar dos zeros en aquestes posicions d'aquí. Ara l'objectiu és posar un zero més a la segona o la tercera fila i he triat posar un zero en aquesta posició. Per això hem de canviar només la tercera fila. La primera la deixem igual, la segona també. I a la fila 3 serà la fila 3 més la fila 2. Arribam en aquest sistema d'equacions equivalent. Com podem veure, aquest sistema ja és escalonat i ara el tornem a passar en termes de x, y, z i d'aquí ja podem obtenir el valor de cadascuna de les incògnites. De la darrera equació sabem que la i és 3. De la segona podem aïllar la z, que serà 7 menys 6, 1. I finalment, introduint això dins la primera equació, la x haurà de valer 6 perquè 6 més 4 siguin igual a 10. Per tant, la x són 6. I ja tenim els quilograms de cada tipus de formatge.